I ara ens centrarem una mica a vincular el deute, no, amb la situació d'emergència climàtica que estem vivint i amb la proposta de recuperació verda que s'està promovent des de les institucions. I anem a, bueno, endinsar-nos a veure, no, a aquests vincles entre emergència climàtica, deute i recuperació verda. Per parlar-ne tenim a tres convidades molt especials que ara presentaré. Tenim la Yolanda Fresnillo. A veure si ho dic bé, la traducció a l'anglès. És la coordinadora d'incidència i polítiques públiques per la justícia del deute a Eurodat. I bueno, durant les darreres dècades ha estat involucrada en moviments socials a escala local, nacional i internacional, i ha treballat amb campanyes pel finançament del desenvolupament, el deute, els drets humans, feminismes, medi ambient, pau, comerç i consum responsable. La Yolanda, perdoneu, parlo molt ràpid, intentaré anar més a poc. Més lluny? Ah, massa fort. Val. Doncs això, la Yolanda ha estat en moviments socials pràcticament amb tot. I també ha treballat durant més de 10 anys com a investigadora, coordinadora de campanyes i responsable de comunicació a l'ODG. Ara ja no, però segueix vinculada. I també ha fet de consultora per Eurodat, Médicos Sin Fronteras i el Transnational Institute, entre d'altres. I bueno, la Yolanda té un màster en cooperació i desenvolupament i un grau en sociologia per la Universitat de Barcelona. Després tenim amb nosaltres el Diego Marín, responsable de polítiques de matèries primeres crítiques i justícia de recursos al European Environmental Bureau a Brussel·les, i bueno, treballa amb l'equip de política global. Té un màster en desenvolupament internacional amb una especialització en estratègia política i comunicació de la Universitat de Kent, de Brussel·les, i durant els seus estudis es va centrar principalment en problemes mediambientals, drets de les poblacions indígenes i reducció de la pobresa. Prèviament, en Diego va fer pràctiques a l'Oficina de la Creu Roja de la Unió Europea en projectes de desenvolupament. També va passar una temporada a Cajamarca, al Perú, on va completar el seu treball de final de màster sobre els impactes de l'extractivisme i la seva relació amb la intensificació de la pobresa a la regió. I en tercer lloc ens acompanya l'Alfons Pérez, company investigador responsable de projectes a l'Observatori del Deute en la Globalització i especialitzat en temes d'energia i clima. Ha passat els darrers anys treballant en els impactes de la política energètica de la Unió Europea a tercers països i la influència del capitalisme financer en el món de l'energia i les respostes des de, bueno, des d'entitats i moviments a l'emergència climàtica. Actualment treballa temes, bueno, les polítiques de seguretat energètica de la Unió Europea i els impactes globals de la transició verda i digital que es proposa amb especial èmfasi en la industrialització i les matèries primeres crítiques. Llavors, bueno, comencem a veure si ens ajudeu a posar llum a tots aquests temes. La idea és que tingueu 10 minuts cadascú per fer la vostra intervenció. Us demano, sisplau, que us senyiu el temps, ja us ajudaré fent algun recordatori. I a diferència de mi, que parleu a poc perquè la interpretació pugui fer la seva feina. Llavors comencem amb tu, Yolanda, i et demanarem, bueno, si ens pots explicar, com deia, en 10 minuts, com contribueix l'emergència climàtica al procés d'endeutament i, per contra, com afecta la crisi del deute a les polítiques climàtiques. Molt bé. Ah, molt bé. Oh, que bé. Moltes gràcies. Us la passaré, la penjaré al Twitter i així, perquè és una cosa que li diem al cercle viciós del deute i el clima. I explico una mica tot això en menys de 10 minuts. Bueno, primer, moltes gràcies per convidar-me. Estic molt contenta de que l'OTG torni a fer un seminari sobre deute, perquè la problemàtica del deute està tornant, com aquelles modes horroroses dels anys 70 i dels anys 80, doncs també torna el deute amb més força que mai, amb més dificultats que mai, i per tant és important que ens trobem i parlem d'aquest tema. Per tant, moltíssimes gràcies, i moltíssimes gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió, tot i que sigui dissabte al matí. Aquesta retroalimentació, aquest cercle viciós entre deute i clima és algú que des dels moviments socials fa anys que anem dient, que alguns països del sud han anat posant sobre la taula, però que recentment ha estat reconegut per absolutament tothom. A les COP s'ha parlat d'això, el propi Fons Monetari Internacional ha tret informes dient que això és un fet, és a dir, que el deute retroalimenta la incapacitat dels països per afrontar l'emergència climàtica, i que l'emergència climàtica genera més deute. I és un cercle viciós
que s'està fent gros com una bola de neu. No? I us explicaré alguns d'aquests mecanismes pels quals això succeeix. No? Intentaré vincular també amb la sessió d'abans. No? La primera és claríssima. No? Les inversions en adaptació a l'emergència climàtica i en mitigació, en transició energètica, es fan fonamentalment amb mecanismes, perdó, estic parlant molt ràpid, amb mecanismes d'endeutament, amb crèdits de bancs, normalment crèdits sindicats, que es diu, és a dir, diversos bancs s'ajunten per fer un crèdit per a un projecte de transició energètica, per exemple. Quan són crèdits de bancs, són projectes que han de tenir rendiment, per tant, no són els projectes que potser nosaltres consideraríem d'una transició energètica justa. Poden ser préstecs d'institucions públiques, com el Banc Europeu d'Inversions, abans la Xerín anomenava el EIB Global, el BEI Global, que són préstecs a països del sud, però el BEI també presta a Europa, o préstecs del Banc Mundial o d'altres institucions multilaterals a països del sud. Poden ser també, i això és la part principal, préstecs a través dels mercats financers. Bons verds, no? Els green bons, bons blaus, bons de tot i colori, perquè s'inventen coses que bons vinculats a indicadors de sostenibilitat, com en el cas de Xile. Podríem fer tot un seminari sobre aquest tema. No? Quan el deute s'adquireix, o sigui, això serien préstecs al sector públic, però també hi ha préstecs al sector privat per fer inversions, per exemple, en l'àmbit de transició energètica, que generalment van amb garanties públiques. És a dir, que en el cas que aquell projecte no sigui rendible, acaba sent deute públic. Per tant, la inversió per fer front al canvi climàtic genera deute. No només això, la inversió, no, perdó, no la inversió, els recursos necessaris per fer front als impactes del canvi climàtic, als impactes de danys i pèrdues, són principalment a través de deute. Quan un país, fins i tot un país del sud, un país empobrit, té unes inundacions brutals com les de Pakistan l'any passat, el recurs que té per fer front a aquestes inundacions és més deute. No hi ha mecanismes d'ajudes suficients, no retornables, per fer front a aquests impactes. No existeix. S'està parlant del fons de pèrdues i danys, però estan parlant de mecanismes de deute també, dins del fons de pèrdues i danys. No? Aquí hi ha una frase que a mi m'agrada bastant dir, que és de la Mia Mottley, que és la primera ministra de Barbados. És una senyora, és una donassa, diguem, amb un discurs molt imponent. Jo us convido a que la seguiu i l'escolteu. Després, a la lletra petita de les coses que proposa, hi ha molt neoliberalisme i molta falsa solució dins del sistema, no? Però almenys a nivell de discurs. I ella té aquesta frase que diu: els països que es troben entre els tròpics de Càncer i Capricorn són els més vulnerables al canvi climàtic, a l'augment del nivell del mar, a mars més càlids, a tormentes més feroces, a inundacions i sequeres. I la causa més important de l'augment del nostre deute són precisament aquests desastres i la protecció contra aquests desastres. No? Els petits països insulars, les petites illes estat, són les que més pateixen aquest efecte de canvi climàtic i deute. No? Però és que, a més, vosaltres sabreu perquè sou gent molt llegida, els països del nord, els països rics, es van comprometre ja el 2009 a aportar un finançament climàtic als països del sud, no? Per fer front a les responsabilitats comuns però diferenciades, no? Reconeixent que nosaltres, com a països industrialitzats i com a països altament contaminats, tenim més responsabilitat en l'emergència climàtica i, per tant, hem d'aportar recursos perquè els països del sud que no tenen aquesta responsabilitat i que estan patint els efectes puguin fer front al canvi climàtic. Bueno, es van comprometre a 100.000 milions anuals arribar a aquesta data, a aquesta xifra, el 2020, òbviament no van arribar. Ara el compromís és d'arribar al 2025, diuen que estan a prop. En qualsevol cas, entre el 70 i el 75%, segons l'any, d'aquest finançament climàtic són préstecs.
I són préstecs en condicions de mercat. No són préstecs a un 1% d'interès. No, no, són préstecs a un 5, a un 6, a un 10, a un 11% d'interès. És més, ara estan plantejant-se i estan posant sobre la taula que si els països del nord compren en els mercats financers bonos verdes emesos per països del sud, això comptabilitzi com a finançament climàtic i com a ajuda oficial al desenvolupament. Cuidado a los que trabajáis sin ayuda, perquè o sigui, és una locura. Sense cap tipus de control de com s'estan invertint aquests diners, de què està passant amb aquests bons verds i incrementant el nivell de deute. Aquests bons verds s'emeten, o sigui, països com Barbados, per exemple, ha emès un d'aquests bonos verdes recentment i està pagant un 9% d'interès. O sigui, ojito con el 4% que nosotros decimos que es muy alto. Vull dir... a més, els països més vulnerables al canvi climàtic paguen més car el seu deute en els mercats privats, perquè aquests mercats creuen que aquests països són més riscosos i els hi carreguen més deute. Hi ha diversos estudis, un d'ells va sortir fa un parell d'anys i calculava que una cinquantena de països més vulnerables al canvi climàtic havien pagat més de 40.000 milions de dòlars addicionals només en interessos en els darrers 10 anys. I que aquesta xifra podia superar els 170.000 milions en aquest escenari d'increment de tipus d'interès. No? És a dir, a sobre que s'han d'endeutar per fer front a un problema que no han creat, aquest endeutament és més car que si no siguessin vulnerables a aquest problema que no han creat. És a dir, veieu la d'això del cercle viciós. No? Finalment, per anar a l'altra banda, països que estan altament endeutats, que són la major part dels països del sud, abans parlàvem del número, hi ha una organització al Regne Unit que ha fet una anàlisi d'indicadors alternatius als indicadors del Banc Mundial i de l'FMI i parla de 53 països a punt, diguem, de fer suspensió de pagaments, que no pot fer front als pagaments del deute. Clar, nosaltres, per exemple, considerem que un país que destina més del 15% dels seus recursos a pagar els interessos del deute està en crisi de deute. L'FMI no considera això. No? Aleshores, òbviament, el nostre número de països en crisi augmenta. No? I aquests països que estan en situació d'endeutament doncs tenen menys recursos per invertir en emergència climàtica. És d'una lògica aplastant. No? Però és més, quan aquests recursos, quan aquests països tenen dificultats a pagar el deute, el que fan i el que estan fent de forma massiva, el Diego abans parlava de Xina, no? Molts països el que estan fent és demanar recursos al Fons Monetari Internacional. Està el fondo, l'FMI, igual que la deuda, vuelve. I vuelve amb molta força. I l'FMI ha canviat el discurs, ha pres del passat, ha canviat el relat que dona, però no ha canviat les polítiques. I el que està passant és que aquests països estan acudint a l'FMI per recursos, per poder fer front a una crisi, quan no tenen més opció, perquè si van als mercats els estan cobrant això un 9, un 10, un 12% d'interessos, perquè els països del nord no estan ajudant, perquè països com Xina estan fent un pas enrere a l'hora de seguir prestant i el recurs que tenen és a l'FMI. I a l'FMI cobra interessos, cobra sobrecàrregues, que és una cosa que la Xerina ha parlat i que és molt important perquè afecta a països com Argentina, com Tunísia, com Pakistan, com Egipte, que estan en una situació molt delicada, però és que a més posa condicions. L'FMI sempre posa condicions. I aquestes condicions són d'austeritat i per tant l'austeritat també afecta la capacitat d'invertir en l'emergència climàtica, però també són de model. I de model vol dir que quan inverteixis en emergència climàtica el que has de fer és invertir en plantes solars, en gas liquado, en hidrógeno. És a dir, ells tenen un model determinat, un model basat en el sector privat, en solucions del sector privat, en solucions dirigides a permetre la transició energètica al nord, als països del nord, perquè és el que és econòmicament rendible. Un model basat en anglès li diuen de risking, de s'arriesgar
les inversions privades, és a dir, promoció de garanties a les inversions privades amb diners públics. Hi ha una economista que es diu Daniela Gabor que parla del Wall Street Consensus. Abans teníem el consenso de Washington i ara tenim el consenso de Wall Street. Què és aquest? Centrem el model en solucions de mercat, en solucions del sector privat i amb garanties, amb assegurança del sector públic. Bueno, això és el que passa quan l'FMI entra en joc. I l'FMI acaba de crear el que li diuen el Fons de Resiliència i Sostenibilitat, que s'alimenta d'aquests drets especials de giro que abans dèiem, no? I què és això? Ja em sembla que ara ja són, crec que són 8 països que han demanat diners a aquest fons, i és doneu-me fons per invertir en emergència climàtica, per invertir en resiliència i sostenibilitat, però és el fons el que diu, vale, tu vas a fer esto, però lo vas a fer d'esta manera, i a més, això anirà acompanyat d'una sèrie de reformes i modernització. Reformes i modernització és lo de tota la vida. Es privatitza les pensions, desregularitza el mercat laboral, desregularitza el mercat financer. O sigui, les receptes són exactament les mateixes que en els anys 80 amb els programes d'ajustament estructural. I una última cosa, sé que estic al límit. Només una, perdó. Com més deute té un país, més possibilitats de que aquest país focalitzi i profunditzi l'explotació dels seus propis recursos naturals, siguin combustibles fòssils, siguin minerals, i els exporti, perquè el que necessiten són dòlars per pagar el deute. Ara tenim unes companyes que estan fent un informe sobre això, cas d'Argentina amb Vaca Muerta, bueno, múltiples casos on els països el que fan és, i on l'FMI recomana, vale, doncs tens aquests recursos, explota'ls. L'últim cas que és molt indignant, i amb això acabo, és el de Surinam. País molt petit, mai està en el focus, i tenir una crisi del deute del Copón, va suspendre pagaments el 2020, porta 2 anys, 3 anys ja negociant el seu deute, i finalment ha arribat a un acord amb els creditors privats, BlackRock, fondos d'inversió, etc. Aquest acord és que bàsicament acabarà pagant tot el seu deute, però simplement li milloren les condicions, no? L'acabarà pagant amb més temps i amb una mica menys de tipus d'interès, però a més l'obliguen a explotar, o sigui, l'acord obliga a que Surinam exploti una reserva de petroli que té a les seves costes i que a partir de que superi un cert nivell de regalies, de beneficis, el 30% dels beneficis de l'explotació d'aquest pou va a compensar els creditors privats que han sigut tan generosos com per allargar el temps en el que Surinam pagarà el seu deute. O sigui, el tema de recursos, d'explotació de recursos i de recursos fòssils i de recursos minerals per pagar el deute existeix, però s'està aprofundint de formes molt bèsties. Aquests impactes s'estan veient molt als països del sud, però els podeu reproduir a Europa simplement amb una mica de retard. I aquí lo dejo. Val, moltes gràcies, Iolanda. Després, amb les preguntes del públic, podràs aprofundir segur en alguns dels temes. Passem ara la paraula al fons. Per parlar una mica, bueno, enllaça molt bé amb el que acabes de dir, no? Al final, bueno, jo volia preguntar una mica què és el que estan plantejant les institucions europees o del nord global, no? En termes de recuperació verda, i quines són les conseqüències per territoris del sud global, no? I per les perifèries, bueno, europees també. I si tens temps, explicar quines alternatives proposeu a aquest model de transició que segurament no ens agrada. Val, doncs gràcies. Primer també agrair-vos molt estar aquí. No agraeixo que m'hagin convidat perquè formo part de l'organització, quedaria una mica estrany. I podria acabar molt ràpidament dient que amb el que ha dit la Iolanda poc afegir, no? O sigui, serien com a 30 segons. Però bueno, intentarem com aprofundir una mica en les preguntes que ens has fet, Clàudia. Llavors jo el que faré és donar una miqueta de context també perquè ens situem en això de la recuperació verda, i focalitzaré, com que en Diego parlarà més de la part extractiva i de materials, jo m'enfocaré una mica més en les tendències que estan portant la industrialització i reindustrialització al nord, que té uns impactes molt forts en el sud, no?
A veure, un context ràpid. Veníem d'una inèrcia l'any 2019, no? Movimentista, climàtica, però també institucions que estaven proposant lleis, ministeris, plans, estratègies en relació, de manera àmplia, amb moltes cometes, l'obert, sí? Amb un marc, diguéssim, conceptual i programàtic que era el Green New Deal, no? els pactes verds, que es va estendre sobretot en la part del nord global, amb aquesta idea de fer transitar les economies, no? cap a les economies baixes en carboni o neutres en carboni el 2050, amb una intervenció pública molt important. Això és el que teníem una mica el 2019, però ja sabeu que el 2020 va passar una cosa que es va dir la pandèmia, sí? que va troncar una mica aquestes inèrcies, sobretot les movimentistes, que són les que més ens interessaven a nosaltres. I en aquell moment d'anàlisi, l'Observatori pensàvem, bé, què passa en un moment d'impacte molt fort a l'economia? Normalment la política verda, ambiental, climàtica, ecologista queda en un calaix, no? i es posen per davant de tot doncs, el rescat de l'economia. A diferència d'altres moments històrics, aquí es va començar a parlar i sí que va haver un moment com de consens, sobretot de les grans institucions internacionals, la OCDE, l'FMI, el Banc Mundial, la Comissió Europea, en començar a parlar de que aquesta recuperació seria una recuperació verda. Sí? En el cas de verda, torno a dir, no faré cometes tota l'estona, no? però ja m'enteneu, una interpretació molt concreta del que és el verd. I a Europa es va començar a parlar de una transició bessona, sí? de twin transition, verda i digital. Les dues coses són inseparables. Sí? Doncs, si no havien passat suficients coses en aquesta tercera dècada del segle XXI, dos anys després ens trobem amb l'arribada de la guerra. Sí? La guerra ha reconceptualitzat una mica aquesta idea de transició verda i digital europea. Sí? Si abans parlàvem principalment de finançar projectes, una altra vegada verds, de grans empreses, ara s'obre una finestra com de, per incloure moltes altres coses a la transició verda, caracteritzant-la també com a la seva importància com a element securitari. Sí? És a dir, que la transició verda també és una transició cap a la seguretat. Sí? Seguretat, en aquest cas, molt relacionada amb la seguretat energètica. Sí? Hi ha un document que és el RePowerEU, que em sembla que la Nicola ja l'ha comentat, que fa un liquat d'idees brutal. Sí? Perquè agafa i diu, hem de fer una transició, sí? però la trajectòria ara serà diferent. Sí? Com que tenim una dependència molt forta i l'hem de trencar de l'energia de Rússia, ara farem aquesta transició, no? aquesta transició cap a les baixes emissions, però diferent, sí? amb una trajectòria diferent. Què vol dir aquesta trajectòria diferent? Per exemple, diu que a curt termini haurem d'utilitzar les capacitats nuclears i de carbó per produir electricitat i, evidentment, assegurar el subministrament elèctric dels europeus i les europees. I per altra banda també, si és necessari, s'hauran de fer inversions en infraestructures petroleres i de gas, no? per això de la seguretat energètica. Però cap problema, això està dintre del marc del pacte verd europeu i això també forma part de la transició verda. El que passa que ara tenim una excepcionalitat, no? torno a dir entre cometes, que és aquesta dependència energètica russa, que evidentment ve de molt abans no? i ve per estratègies comercials molt concretes d'empreses europees i de relacions amb les empreses d'hidrocarburs russes, però ara aquesta excepcionalitat fa que dins de la transició verda i dintre del pacte verd europeu també puguin cabre aquestes coses que, com podeu pensar, són molt poc verdes. I dintre d'aquest context, ja acabo amb el context, s'estableix un paral·lelisme molt fort entre la situació de dependència energètica russa i la dependència tecnològica de Xina. Sí? Les mateixes paraules que s'utilitzaven l'any 2014 en l'estratègia de seguretat energètica de la Unió Europea per descriure la vulnerabilitat que teníem davant el monstre rus, és el mateix descriptor que s'utilitzen per dir la dependència tecnològica que tenim de la Xina. Sí? I si parlem on van els diners, doncs els diners van molt ara precisament a acabar o intentar lluitar o com a mínim pal·liar aquesta dependència de la tecnologia xinesa, que bàsicament és una dependència industrial de l'exterior. Sí? Mireu, si ho mirem des de la part aquesta industrial, si mirem els fons europeus de recuperació, aquests Next Generation EU, podríem pensar que bàsicament són una política industrial de cofinançament de projectes que proposen les grans empreses europees. Sí? Les grans empreses europees tenien una cartera de projectes o se'ls han inventat en molt poc temps que no tenien sortida, però ara el diner públic els ofereix un cofinançament del 30, del 40% i per tant aquesta cartera de projectes tira endavant.
és una mena de, entre cometes, una política industrial de mercat. És a dir, que tu hi fas un, poses uns incentius i els que agafen els incentius tiren davant uns projectes amb unes polítiques de traçat molt ampli, com us dic això de la transició verda, que cap pràcticament qualsevol cosa. Ens trobem a nivell internacional, i volia puntualitzar, perquè aquesta transició verda no és de qualsevol manera, sinó que és una transició verda de base tecnològica, és a dir, que la tecnologia està per sobre de moltes altres propostes, una lluita per al Made In, per al Made In, no? Made in USA, Made in Europe, Made in China, no? Aquí, amb el Made In, no? Xina porta bastant avantatge. Des de l'any 2001 ja ha fet propostes molt fortes d'industrialització verda, el pla quinquenal desè, onzè, dotzè, tretzè i catorzè, fins ara mateix. No? La Unió Europea, com us deia, després de l'impacte de la pandèmia, ha posat aquests més de 800.000 milions d'euros disponibles des dels fons europeus de recuperació per això de que es puguin fer projectes en relació amb aquest marc de transició verda. I per últim, i una cosa que ha convulsionat molt a nivell internacional, ha estat la llei de reducció de la inflació dels Estats Units, que és molt poc intuïtiva en termes de transició verda, però que després porta incentius molt forts a la indústria americana perquè pugui produir tecnologies anomenades netes, no? Dintre d'aquests paràmetres també que utilitza, per exemple, l'Agència Internacional de l'Energia, doncs per incentivar la indústria nacional americana. No només la indústria nacional americana, i aquesta és la diferència més substancial respecte dels Next Generation, la mina nacional dels Estats Units, la fàbrica nacional dels Estats Units i la botiga nacional dels Estats Units. És a dir, que són uns incentius de 369.000 milions d'euros que van dirigits a diferents coses, però bàsicament li diuen als consumidors i consumidores americanes que tenen aquesta capacitat de gastar, per exemple, en un vehicle elèctric i se'ls subvenciona fins a 7.500 dòlars per vehicle si aquest vehicle certifica que una part dels materials crítics que utilitza per la seva fabricació són dels Estats Units. Si la fabricació de les bateries, per exemple, s'han fet als Estats Units. I si les matèries primeres, com deia abans, són dels Estats Units o d'algun país amb el que ha signat un tractat de lliure comerç als Estats Units. Sabeu? Generen un vincle molt fort entre la mina nacional, la fàbrica nacional i la botiga nacional. I aquesta és una realitat que ara mateix impera a nivell internacional i hi ha empreses com, per exemple, Ford, BMW, Freyer Batteries, Enel, que ja estan començant a deslocalitzar una part de la seva producció, que està ara principalment a Europa o altres llocs, de la Xina també, cap als Estats Units per aquests incentius, entre cometes, verds que està donant la política americana. Quan em queda? 2 minuts? Vale, doncs un parell de coses. En aquesta idea de capturar la cadena de valor, no? Perquè al final és una mica això de la transició verda i posar tots aquests incentius que evidentment tenen una repercussió en el deute públic, no cal que ho expliqui amb massa detall. També hi ha països de l'anomenat sud global que estan intentant avançar en les cadenes globals de subministrament o de valor de les tecnologies aquestes anomenades verdes o anomenades netes. Sí? Per dos motius que poden ser legítims o no, però són dos motius. No? Una, no caure davant d'una demanda massiva, que ja en parlarem, de materials crítics, no? Mai vist en la història de la humanitat per alguns d'ells, no tornar a caure en ser mers espectadors subordinats de l'etapa merament extractiva, no? Però quan es fan propostes per avançar en la industrialització, com per exemple, doncs nosaltres volem, Bolívia, volem fer unes bateries que funcionin per als vehicles elèctrics. Es troben amb una dificultat molt gran per poder avançar en aquestes cadenes de valor. Torno a dir, més enllà de si és desitjable o no, però evidentment hi ha grillets internacionals que dificulten molt aquest avenç cap a una major sobirania tecnològica dels territoris. Sí? Un d'ells, evidentment, és el deute, l'altre també és els tractats de lliure comerç o els tractats de comerç inversió, que al final limiten aquesta capacitat sobirana de decidir sobre els propis recursos i també sobre els processos d'industrialització. Torno a dir, més enllà de si pensem que és desitjable o no, penso que sí que és desitjable que puguin decidir sobre el que volen fer en relació amb els seus recursos. I
també hi ha, que no és menys conegut, hi ha processos d'industrialització a Xile, Argentina, Bolívia, sobretot amb la cadena global del liti, però també ens trobem a països de l'Àfrica, amb República Democràtica del Congo i Zàmbia, que també han signat un acord per poder avançar en aquesta cadena global de subministrament i industrialització. Faig les alternatives? Dic alguna o no? Deixo aquí? Deixem per després les preguntes. Val, doncs, bueno, partint no, del context aquest que ens ha explicat l'Alfons, veiem que bueno, podem dir que s'estan produint nous processos extractivistes, Diego, i la pregunta seria quin paper juguen aquests nous processos bueno, en aquest context. Podem parlar d'una cursa per les matèries primes, no? Bueno, si ens ho pots explicar una mica, i també si tens temps per l'alternativa, si no deixem per final per les preguntes. Bueno, muchísimas gracias. Esto voy a hablar en español, pero el problema es que en este tema lo he básicamente dominado en inglés. Entonces hay unas palabras que me voy a olvidar, entonces pido paciencia. Pero bueno, entonces estamos en un momento muy interesante en el nivel al nivel mundial, especialmente aquí en Europa, porque Europa está ya dándose cuenta que últimamente desde siempre, por decir, ha sido ciego en las materias primas y en la energía. Básicamente tenía acceso libre e interrumpido, de verdad, y barato también de las energías primarias, ¿no? Sea el fósil, el gas, el petróleo, o también el cobre o el níquel que viene de otros países. Ahora estamos en un momento muy interesante, también por la guerra en Ucrania, en términos de Europa, pero también el crecimiento de China en dominar estas cadenas de suministro, ¿no? Y también Estados Unidos, como explicó Alfons, que está mucho más presente para básicamente atraer el nivel de industria, ¿no? En términos cómo se relaciona a cómo Europa se quiere prácticamente poner en este tema, ha salido una reciente regulación que se llama la regulación de materias primas críticas, y en estos aspectos quiere, básicamente tiene unos objetivos primarios. Una es 10% del extractivismo doméstico, significa extraer muchos más minerales en la Unión Europea. Solo para darle un dato, 1 a 3% de la... De los proyectos, o sea, de los minerales que consume la economía europea, vienen, son extraídos aquí, particularmente en Suecia y en Finlandia, ¿no? Pero ahora estamos hablando de 10% para el 2030, significa un triple, un cuádruple, un quíntuple de la extracción doméstica. Quiere también procesar el 40% de estas materias, porque, claro, uno no saca el litio del suelo y ahí viene la batería, necesita un proceso bien intensivo en energía y también en químicos, pero también, y agua también, exacto, pero también es el cobre o el cobalto o el níquel, necesitan este procesamiento, ¿no? Y bueno, 40% lo quiere hacer aquí en Europa para el 2030. Y el último quiere reciclar el 15% de estas materias en agregado para el 2030. Una de las formas que quiere hacer esto, reconoce que 10% va a venir de la Unión Europea, significa que el 90% va a venir continuamente del sur global. Entonces, lo que está haciendo ahorita es, como Alfonso decía, hacer unos tratados con países. Por el momento, unos tratados que ya están básicamente más avanzados o oficiales, por decir, es Kazajstán, Namibia, Canadá y Australia. Y se quiere expandir mucho más en otros países como Gabón, Uganda, Zimbabue, Argentina y Chile, que eso está un poco más avanzado, de repente en octubre de este año, y aún más países, ¿no? Y el problema es que, ¿cómo quiere adquirir estos recursos? Básicamente la Unión Europea está diciendo, mira, reconocemos que ha habido una relación neocolonial en los últimos años. Es bien interesante cómo la Comisión Europea capture esa angustia y esa preocupación de la sociedad civil sobre la relación entre el norte y sur. Pero la Comisión Europea está diciendo, mira, entendemos que hubo una situación neocolonial. Lo que está pasando ahora es que queremos cambiar y queremos ayudar a los países del sur global a industrializarse. Y en esto vamos a hacer unos proyectos estratégicos. Básicamente, en estos proyectos estratégicos, la Unión Europea va a comunicarse y trabajar con los países del sur global para
tener estos recursos que vienen de estos países, ¿no? Para poder conseguir los objetivos que tiene, como 10%, 40% y dije 15%, ¿no? Entonces, para esto, quiere abrir estos proyectos estratégicos en el sur global. Lo que pasa es que tiene una, básicamente en el regulamento, hay lo que falta ahí. Sabemos que el 54% de los proyectos de materias energéticas en el mundo van a estar afectando a comunidades indígenas en el mundo, ¿no? O otras comunidades que dependen de la tierra. Y lo que pasa ahora es que no hay ninguna reflexión de comunidades indígenas en la regulación, para nada. Y hay problemas internos políticos por la cual eso es. Particularmente Suecia y Finlandia no reconocen el OTI, es ILO, OTI es, ¿no? En español. OIT, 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 ¿verdad? 169, ¿no? Que es prácticamente la consulta previa, ¿no? Y hay con comunidades indígenas. Y hay un problema interno entre la Unión Europea como básicamente reconocerlo. Pero desafortunadamente en el momento no parece que va a haber ninguna referencia a instrumentos internacionales que protegen a comunidades indígenas, ¿no? Bueno, eso es un problema. Pero el otro problema es que básicamente, como decía Yolanda, muchos de estos países en el sur global están últimamente endeudados. Y como vemos ahí, uso de recursos naturales y fósiles para repagar la deuda. En el caso de Pakistán, por ejemplo, un país que 30 billones de euros son, o de dólares son prácticamente requeridos para reconstruir el país después del desastre, ha habido una nueva minería allá que ya ha hecho un tratado con el país, a pesar que hay muchos conflictos locales, una minería canadiense que va a extraer el cobre, ¿no? Y prácticamente el país, países como Pakistán o países como Congo o países como Namibia van a vender sus recursos porque están severamente endeudados. Lo que lavado verde colonial es que la Unión Europea no está reconociendo para nada que hay una relación de endeudamiento en el sur global. Lo que dice es que vamos a ayudar a los países del sur global a industrializarse porque estos proyectos estratégicos van a no solamente para extraer recursos de la minería, pero vamos a invertir en proyectos de procesamiento y de reciclaje en esos países. Pero el problema es que la Unión Europea también está tratando de hacer lo mismo. Y la Unión Europea está encontrando que es bien difícil en 7 años básicamente movilizar tu economía para tener ese capital humano para poder procesar materias primas y poder reciclarlas, porque es bien complejo. Por ejemplo, China ha estado ya evaluando esto desde hace ya 8 años. En el 2015 hizo una proyección al 2025 para una básicamente política industrial, ¿no? Que se llama. Y esto era para aumentar el nivel de valor adquisitivo de sus cadenas de suministro, ¿no? Y en verdad lo están haciendo muy, muy bien. ¿Por qué? Porque allá el Estado viene a prácticamente derriesgar, creo que lo dijiste, de-risk, ¿no? Los proyectos, pero de una manera directa. En la Unión Europea, ¿cómo lo quiere hacer? Es básicamente coleccionar fondos públicos y privados para que estos proyectos supuestamente en el sur global puedan ser rentables, ¿no? ¿Y cómo lo hace? Bueno, ahora en el momento no se sabe aún, bueno, está usando el Global Gateway para estos proyectos, pero una de las formas que la está tratando de hacer es usar particularmente créditos de agencias de exportación. Y que últimamente estos ECAs, que se llaman en inglés Export Credit Agencies, se han usado para los proyectos fósiles. Pero desde el año pasado la OECD está hablando para convertirlos fuera de proyectos fósiles, pero a proyectos renovables. Y parece que la minería se considera como un proyecto renovable, ¿no? En el sentido que se necesita la minería, ¿no? Para producir turbinos eólicos y los paneles solares, ¿no? Pero también lo quiero decir, que es muy importante, que estos ECAs, ¿no? Son últimamente, no hay transparencia para nada. He estado comunicándome con una ONG allá en Holanda, Milieu Defensie,
Y básicamente aprendí que ellos habían hablado con el Estado holandés y habían pedido información entre cómo, porque el ECA de Holanda quería darle dinero a este proyecto de gas natural líquido en Mozambique, en una zona que hay muchos conflictos ahí, ¿no? Y entonces la organización pidió básicamente al Estado, ¿por qué vas a hacer esto? Danos la información. Y básicamente estaba diciendo, no financien un proyecto donde hay un conflicto total, ¿no? Va solamente a exacerbar el problema. Desafortunadamente, el Estado holandés decidió seguir y mucha gente, bueno, no sé si lo han visto ya hace, claro, mucha gente desafortunadamente murió y el proyecto no era para ayudar a las comunidades allá en Mozambique, ¿no? Entonces, lo que estamos viendo ahora, que los proyectos que no tienen mucha transparencia, que no tienen referencias a las comunidades indígenas, que no se sabe si estos proyectos de estratégicos aún tendrán de repente un estudio de impacto ambiental, porque lo que va a pasar es que estos proyectos, una vez que son denominados estratégicos, requiere que el Estado se movilice, use todo lo posible para movilizarse y realizar este proyecto. En la Unión Europea hay una referencia muy específica entre cómo esto va a suceder. Tiene hasta datos entre cómo las agencias, un límite de tiempo entre cómo las agencias se deben de comunicarse. Es un proceso ultra, ultra rápido. Para los proyectos estratégicos, lo que pasa es que normalmente un proyecto minero demoraría 16 años a 20 años, normalmente en el mundo, ¿no? En promedio, para realizarse, de exploración a explotación. Pero ahora lo quiere hacer mucho más rápido la Unión Europea. Tiene, en esta regulación, tiene 24 meses, para, o sea, 2 años, para un proyecto minero. Entonces, lo que causa es que tenemos ahí también lenguaje que dice facilitar la aceptación pública para estos proyectos. Y lo que significa este es para alguien que está trabajando en el sector extractivista, es muy, muy dañino este tipo de lenguaje, porque como ya sabemos, especialmente como en Cajamarca, por ejemplo, cuando un país, en Perú, cuando un país denomina que un proyecto es importante para el país y se debe, básicamente se debe operar, manda a la policía para asegurarse que las comunidades... o sea, que la lucha, ¿no?, esté squashed, como, disminuida, no sé. Sí, exacto, gracias. Y entonces, este es el problema que hay. No hay reconexión, como digo, de comunidades indígenas. Hay mucho lenguaje geopolítico. Es como prácticamente una economía de guerra para adquirir estos recursos. Y también hay un lenguaje de la Comisión Europea diciendo... vamos a ayudar a estos países a industrializarse de una manera verde. Pero, como lo digo, es un lavado verde colonial, es porque llevamos el problema de Yolanda, que no puedes hacer esto cuando no resolucionas el problema de deuda, porque los países van a querer vender sus recursos a lo más barato. ¿Y por qué? Requiere mucho dinero, mucho capital humano, para tener una industria de procesamiento y de reciclaje, porque estas tecnologías son difíciles de reciclar. Y estos y ahora las materias primas necesitan muchos químicos y mucha agua y mucha técnica para saber cómo separarlos, ¿no?, y cómo ponerlos en un grado que sea utilizado por los vehículos, por las baterías y todo. Bueno, y una cosa más quería decir. Porque usualmente no se desafía cómo se sitúa a la Unión Europea en este sentido. En el consumo, el 50-60% de esas materias primas vienen del sector de los vehículos eléctricos. Un tercio viene de solares y de eólicos, ¿no? Y un gran porcentaje que no sabemos viene del sector militar. No sabemos por qué, porque esa información no está ahí. Está una información de defensa, sí, de la Unión Europea, sí tiene unos cálculos, pero no es muy esto, o sea, obviamente necesitan mucho más, pero no se sabe cuánto van a necesitar, porque ahora la atención está yendo al sector militar y muchos países están aumentando el sector militar. Entonces, lo que va a pasar es que vamos a abrir un montón de minas para vehículos eléctricos, pero para la guerra.
Y entonces estamos en una situación en la cual si los proyectos no esto, o sea, they don't come online, ¿cómo se dice? No se aprueban. Si no se aprueban, que por el momento hay mucha lucha en los campos, hay mucha lucha ahí en el mundo, y las compañías mineras reconocen, y de hecho tienen miedo un poco que cómo esto se va a pasar. El problema es que cuando tienes muchos de estos proyectos que van a tratar de salir, pero no tienes suficiente aumento de cobre o litio, ¿no? El precio va a subir mucho. Entonces lo que pasa es que si sube mucho el precio, va a ser que la transición energética sea más costosa. ¿Por qué? Porque el sector de movilidad va a competir por acceso a estas materias primas. Entonces, no hay para nada de la Unión Europea una priorización de a qué va, para qué vamos a hacer minas, ¿no? Y no está contando tampoco el problema que el ejército va a hacer en el futuro para tener estos recursos. Y otra vez, cuando ponemos el problema de community rights, de derechos de comunidades, con los intereses del país, ahí vamos a tener desafortunadamente un clash, un conflicto muy, muy grande. Y eso, en verdad, tenemos que solidarizarnos, tenemos que encontrar maneras cómo criticar el sistema y de hecho, bueno, luchar contra y para proponer también otro modelo de desarrollo, pero un modelo nuevo de una nueva transición energética que sea justa también. Vale, moltes gràcies, Diego. Bueno, com ja has començat, i també crec que és important, i sempre és una pena com que dediquem molt de temps a la crítica i al diagnòstic i poc a parlar de les alternatives, i ens ha passat el mateix, però crec que és important, ni que sigui, no, llançar algunes idees. Llavors, si us sembla, llenço la pregunta a les tres. Quines alternatives plantegeu? I podem seguir el mateix ordre que hem fet, Diolanda, Alfons i Diego, i ara us demanaria que respongueu en 2 minuts, perquè així també podem donar temps al públic a fer preguntes que segur que en tenen. Vale, jo tinc 10 alternatives, 2 minuts, no. La primera és reconèixer, és a dir, les alternatives que abordin les causes profundes i sistèmiques dels problemes dels que estem parlant, han de partir de reconèixer que existeix un deute dels països del nord cap als països del sud, un deute climàtic, però també un deute ecològic, social, històric, i que per tant ha d'haver-hi unes reparacions en forma de finançament climàtic, en forma de cancel·lació de deute, però en forma també de retirada de fons als combustibles fòssils, de la fi de l'extractivisme, de canvis en els modes de producció, de distribució, de consum. En segon lloc, el finançament climàtic no ha de ser voluntari, ha de ser obligatori, ha de ser en forma de donacions, de subvencions, no de préstecs, ha de ser no condicionat i ha de ser suficient, cosa que no és avui en dia. No? Òbviament, nosaltres estem posant sobre la taula la necessitat d'una cancel·lació incondicional, immediata, dels deutes il·legítims i insostenibles, és a dir, no només els il·legítims, sinó que també els que no són sostenibles, de tots aquells països del sud que ho necessitin per part de tots els creditors. Mercats financers, bancs, organismes multilaterals i països del nord. Per aconseguir això, entenem que és necessària una reforma del sistema financer internacional i posar a sobre de la taula un mecanisme automàtic de resolució de deutes multilateral sota Nacions Unides que no depengui dels creditors. Ara mateix els creditors decideixen com es fan les reestructuracions i les negociacions de deute i per tant és bastant ambiciós. Després, un mig minut parlant de les falses solucions, perquè per exemple molts dels països rics estan plantejant la possibilitat de fer canjes de deuda, canvis de deute per inversió en canvi climàtic. Ojo, no sé com ho traduiríeu en anglès, però ojo amb el cavall de Troia que suposa aquest tipus de mecanismes. Ara estem veient, per exemple, en el cas d'Equador, hi ha hagut un mega canje de deute per conservació a Galápagos, que està significant que Equador cedeix la sobirania sobre Galápagos
a una entitat privada amb seu a un paradís fiscal on el govern d'Equador té el 40% dels vots. És fort, i és molt fort de cara a les comunitats indígenes. El mateix està passant a Belize, el mateix està passant a Barbados, un altre projecte s'està preparant a Kènia, a Gabon. Vienen con mucha fuerza y amb una i a més impulsats per agents dels mercats financers. Ojo també amb aquesta idea de posar, que és una idea que també circula i que d'aquí unes setmanes hi ha una cimera a París promocionada per Macron. Us podeu imaginar que qualsevol cosa que surti del cap de Macron, pues bueno, para el mundo no serà. I una, la solució que posen pel deute sobre la taula és un manual, és literal, hem estat a dins de les negociacions i la solució és un manual sobre com fer negociacions de deute. Esa és la solució. I l'altra solució són clàusules climàtiques en els nous instruments de deute. És a dir, quan un país presta o quan un banc presta, que hi hagi una clàusula que digui que el pagament del deute se suspèn temporalment, no es cancela, se suspèn temporalment durant un temps a causa d'un impacte climàtic. No? Això fa que augmenti el cost del deute, òbviament, i només afecta el deute del futur. El deute del present no afecta. I nosaltres estem dient, no, això hauria de ser automàtic per tots els deutes, per tots els països. Quan un país rep un impacte climàtic, però fins i tot si és Alemanya, aquest país hauria d'estar per solucionar aquest problema. I per tant, el servei, el pagament del deute s'hauria de suspendre temporalment i després d'aquest període veure si aquest país necessita una cancel·lació de deute. No? El que no és normal és que Dominica, el dia després de patir un dels pitjors huracans de la història, hagués de fer un pagament de deute a l'FMI. I que demanés a l'FMI, podemos retrasar o parar esto? I l'FMI dient, no, no, nosaltres et donem un nou préstec, però tu ens pagues. Aquest és el nivell, no? I finalment, clar, el que deia, no? Centrar-nos en resoldre les causes d'aquesta problemàtica. Se'ns està dient que aquest deute, aquests préstecs cap als països del sud és perquè hi ha una escletxa financera, no? un gap financer que els països del sud necessiten aquests recursos. No, perdona, els països del sud no necessitarien aquests recursos si nosaltres no els estiguéssim expoliant, explotant, si no existeixin els paradisos fiscals, si no existeix l'evasió fiscal. Aquests països són rics. Som nosaltres els que els empobrim. No? I, molt per acabar, reconèixer, que és una cosa que m'he deixat en la part, reconèixer que són les dones, les nenes, les minories d'identitat de gènere, les que més pateixen els impactes combinats del deute, austeritat i emergència climàtica. Reconèixer que aquests impactes no són secs al gènere i que, per tant, les solucions tampoc poden ser cegues al gènere i que, per tant, les solucions també han d'abordar aquestes desigualtats. Gràcies, Yolanda. Ens has donat un bon llistat d'alternatives. Passem al fons. Val, doncs, jo potser parlaré més també de la capacitat recaptatòria, no? Perquè el que està passant, bàsicament, sobretot a partir d'això de la recuperació verda i els impactes tant de la pandèmia com de la crisi energètica, és que hi ha hagut una despesa pública molt forta i una timidesa molt forta al posar polítiques de capacitat de fiscalitat o de recaptació. Sí? I mireu, la majoria de polítiques les podríem catalogar com polítiques conjunturals de contenció. No? Si s'han posat un munt de polítiques per lo energètic i també per la pandèmia per contenir, no?, que les coses no s'anessin de mare. Algunes d'aquestes, tot i que són tímides i reformistes, es podrien impulsar per anar més enllà i que es convertissin en polítiques permanents de suficiència. I això ara m'explico una mica, amb un exemple. Sempre els exemples és difícil, no? Però bueno, poso l'exemple de una política molt concreta europea, molt vinguda també de l'estat espanyol, que és posar un topall al preu de l'electricitat. Sabeu allò que em diu? El mercat elèctric ha de tenir un topall de 180, que és una mesura, bueno, reformista, molt minsa. Aquesta mesura, sumat amb l'altra mesura que es diu una mesura d'impost de solidaritat, que venia a dir que durant aquest moment d'excepcionalitat
s'hauria de gravar els beneficis extraordinaris de les empreses d'hidrocarburs en un 33%. L'altre 67% no, però el 33% sí. Aquestes mesures minces que s'haurien d'aplicar en aquest primer quadrimestre del 2023, ara fa poc ha sortit un informe que diu que el 2022 haguessin recaptat 110.000 milions d'euros en un any. Sí? I són tímides. Imagineu-vos l'espoli històric del model energètic a nivell europeu. El plantejament aquí és: hem de gravar els beneficis extraordinaris, o si ens creiem que estem en una situació d'emergència climàtica, el que hem de gravar és els beneficis en un moment extraordinari, i per tant això ho convertim en permanent i evidentment ho portem molt més enllà, no un 33%. Si aquests diners podrien ajudar a que aquests fons de transició justa, no, que s'estan posant a la Unió Europea, que estan molt centrats en zones que depenen dels combustibles fòssils, sobretot zones de carbó, anessin a altres sectors de l'economia que ara s'estan promovent com a necessaris i que realment en termes de transició no ho són, com el de l'automoció, com acompanyem a treballadors i treballadores d'aquest sector, no, perquè no creixi i perquè es transformi en una altra casa, en una altra cosa, perdó, entenent que hi ha d'haver un canvi del règim en la mobilitat, d'un règim privat a un règim molt més públic i comunitari. També si d'aquí es poden finançar sistemes nacionals de cures, que no em dona temps d'explicar, però que és important que quan entenem la transició, com parlava la Yolanda, l'entenem molt més enllà d'un aparell tecnològic, no?, que s'ha de transformar, i anar a coses que han estat molt presents a la pandèmia, perquè malauradament tenim molt poca memòria, i bueno, potser nosaltres sí, però en general es té poca memòria i s'oblida molt ràpid. I també aquesta recaptació de diners al nord no som només per al nord, són per aquestes coses que explicava la Yolanda, tinc el somni utòpic a que es compleixin els acords. No? És a dir, que pues si es va dir que a la COP de 15 de Copenhagen es va dir que serien 100.000 milions d'euros de transferència, pues que ho siguin, i això es poden finançar d'aquí també. No? I els danys i pèrdues, que penso que és una cosa totalment flagrant. No? Si es reconeixen els impactes diferenciats històrics, no entenc com no es pot entendre que els danys i pèrdues són causats per als països industrialitzats i per això del nord. Jo ho deixaria aquí. Entonces, alternatives. Sí, si tienes propuestas, ¿no? Sí, una de las cosas, como dije antes, el 50-60% de la demanda viene del sector de movilidad, particularmente es el sector privado de vehículos eléctricos. Entonces, por el momento, la Unión Europea quiere crecer la economía. Solo se preocupa, en verdad, en cómo su industria de automóviles, particularmente en Alemania, que está haciendo más influencia ahí, pueden obtener estos recursos y vender sus vehículos, ¿no? Entonces, la propuesta que yo tengo yo, por el momento, las ciudades han visto sus niveles de planes urbanos en términos de decarbonizar básicamente la ciudad, ¿no? Pero no se ha visto en cómo dematerializar la ciudad, ¿no? Todas estas materias se necesitan, en el caso del níquel, no es solamente las baterías. El níquel también se necesita mucho para steel, acero, sí. Para porque aloesamiento, aleaciones para construir el acero, ¿no? Entonces, ahorita en la Unión Europea nosotros somos 6% de la población del mundo, pero consumimos de 20 a 25% de los metales en el mundo. O sea, sobrepasamos el nivel justo de un consumo, ¿no?, sostenible. Entonces, lo que deben hacer, ahorita hay una propuesta por la Unión Europea y está debatiéndose están en triálogos por el momento, es la TEN-T, European Transportation Network, que es básicamente es cómo conectar la Unión Europea basado en ferrocarriles, también en aeropuertos y botes, pero también esto en roads, carreteras, ¿no? Pero esto se hizo en el 2021, de ahí comenzó. Todo esto de que estaba hablando de las materias primas y los shocks que ha causado en las cadenas de suministros ha pasado, en este año. El problema es que por el momento todas las estrategias se han visto de una manera de decarbonización y no de dematerialización.
La cosa es que la Unión Europea y las ciudades también deben de ver a sus planes urbanos no solamente de una manera de cómo reducir el carbono, pero cómo reducir la necesidad de necesitar estas materias primas. Porque le va a pasar que si todos los sectores compiten por estos recursos que de repente van a ser, bueno, una, más caros en adquirirlos porque van a necesitar más y más energía, porque es más difícil adquirir estos productos. También el problema con la biodiversidad es muy preocupante y muchos de estos proyectos van a ser cerca a zonas de biodiversidad o comunidades indígenas. Va a haber muchos movimientos sociales contra estos proyectos. Entonces, la Unión Europea va a tener no está por el momento reconociendo que va a tener una dificultad en acceder a estas materias. Entonces, se debe hacer de una manera de resiliencia, como se dice allá, mucha resiliencia por el momento, o autosuficiencia, ¿no? De manera de cómo reducir el consumo. Y esto, por el momento, no se está viendo mucho, pero yo diría que en los últimos momentos, yo trabajo en Bruselas, entonces mi experiencia es más institucional, no estoy en el campo, por decir, pero se ve de un reconocimiento un poco más aún que lo que era antes de los partidos verdes en la Unión Europea, de la izquierda particularmente, pero también de los socialistas demócratas, en que se debe hacer algo. Entonces yo diría que el movimiento de degrowth, el movimiento de postgrowth, lo que sea, de crecimiento, está penetrando las instituciones de una manera muy leve por el momento, pero con los shocks y todos los problemas geopolíticos que están causando por el momento en el mundo y que se van a causar desafortunadamente en los próximos años, de repente, creo que este movimiento va a influenciar más. Y en eso estamos tratando de manejar esa influencia a las instituciones europeas. Busquen en tus modelos de crecimiento para las materias primas al 2013, deben de tener un escenario en el cual hablamos de suficiencia, en el cual hablamos de cómo reducir la demanda, ¿no? Y en el momento no se está creando, pero felizmente he escuchado que en el 2024 o 2025 van a hacer otra proyección y es posible que tengan un escenario de suficiencia. Pero esto últimamente maneja la política. Todos estos escenarios manejan las inversiones porque todos se refieren al escenario, ¿no? Entonces, si tenemos un escenario de suficiencia, es una manera en la cual cambiar de una manera institucional el modelo de crecimiento y bueno. Moltes gràcies, Diego. Anem bastant malament de temps, però m'agradaria donar l'oportunitat d'obrir un torn de preguntes o intervencions del públic. Intentem que siguin breus. Sé que entre el públic hi ha el Frank de Counterbalance, que ha vingut des de Brussel·les per assistir al seminari. No sé si vols començar fent una intervenció. Oh, you don't even know. If you want to ask a question or make an intervention, yeah. Thank you. It was very interesting, the different interventions. And one thing I just want to add to it is that it's super interesting to combine all this with the return of austerity, I think. Because what is new from the last part is that now there is like... I'm in the mind, please. Closer? Yeah, there you go. Good? Yeah. Sorry. Is that there is this illusion of, oh, there is a lot of public investment. And I think it's really important to say, but it's not going to where we need it. We don't need the growth which extract all the minerals, which create new exploitation, which doesn't come to us. It goes to profits of these companies. But these companies and these banks, they cannot make the profits without the public money. They cannot do it without the tax money going to them in public investments, in guarantees or whatever, because these private investors, they will not invest in hydrogen, in the new extraction of raw materials. They want public guarantees. And these public guarantees, we pay it with our taxes. We pay it with the work we do. I think I work now for 1 year on the European level, and I'm super happy to be here because we are, you know, like on the local level. And I think that this mobilization, realization, what Shireen also said, this is not a technical issue.
we are paying the taxes. We are the ones who have the right to say where the public money should be going. And this is super important. Like, we don't need to accept austerity. We don't need to be content that public money is going in hundreds of billions, but it's just continuing exploitation while we don't have affordable housing, we don't have affordable access to energy or other things we need. And these are the most important things, and they're super valid. And the more there is struggle on the ground, the more you can push on these higher things, and it's super important, I think. And thank you very much, it's super interesting. Thank you, gràcies. No sé si hi ha preguntes entre el públic. Oh, veig moltes mans aixecades. Comencem per allà. Intentem recollir aquestes 3-4 preguntes i les responem totes de cop i després ja anem a fer la pausa a cafè, si us sembla, i podem seguir debatent informalment. Sí. Vale, muchas gracias. Trataré de ser breve. Quisiera saber si es posible profundizar en esto del decrecimiento, la teoría de crecimiento, la viabilidad de esto. Y no sé si les suena esta teoría de desarrollo a escala humana que plantea McNiff, que es una visión distinta como de establecer estándares de medición del crecimiento económico de una nación o de un cono global. En fin. Y también, de alguna forma, denunciar lo que hablabas del OIT 169, donde es un mecanismo bastante perverso o se lleva a prácticas muy perversas. En Chile, Argentina, vemos cómo empresas extractivistas forman ellos mismos comunidades, donde básicamente es que yo me declaro indígena, me certifico y formo una comunidad que está respaldada bajo el alero de la propia empresa, creada por antropólogos, sociólogos de la empresa. Y es algo que pasa, que está pasando, de hecho. Entonces eso, una denuncia y una pregunta. Eso es. Sí, n'hi havia una allà darrere. Sí, vale. Allà darrere hi havia una pregunta, crec, també. La recollim totes i la responem de cop, vull dir que... Hola, merci. Una pregunta per la Yolanda. A veure, després d'uns anys de globalització i tal, com està el sistema geopolític i de poders en el món, és possible ara que algun país amb recursos naturals o que es pugui independitzar del deute, simplement independitzar-se del món, o que creï aliances amb altres poders? I després, una cosa per l'Alfons i el Diego, l'exemple que has posat del cotxe no l'acabem d'entendre pel tema de quilòmetre zero, és a dir, països del sud global tampoc es beneficiaven de la industrialització. Llavors, que la industrialització retorni als països on es vendrà, pel fet de que en concepte antiglobalització o proteccionisme no acabem d'entendre el que és tan dolent, no? Merci. Bueno, si no hi ha la... Doncs, recupero la pregunta que volia presentar al debat anterior i la complemento una mica això també amb la pregunta anterior que és vinculada temàticament, que s'ha dit que amb el deute no hi ha excepcions o alguna cosa s'ha explicat, però al meu entendre que sí que també que connecta amb un comentari de la Yolanda que ha dit que necessiten dòlars. Aleshores, que al meu entendre sí que hi ha com en el sistema financer un excepcionalisme estatunidenc, perquè al meu entendre no, que ells, el sistema de comerç internacional es passa en el dòlar i ells tenen com un perfil molt excepcional pel que fa a aquestes dinàmiques. És a dir, que si podeu aclarir això, que sí que hi ha com una dinàmica que té a veure amb això. I per l'altra banda, el tema de precisament dels escenaris de transformació en les relacions de poder internacionals, que hi ha els països dels BRICS que estan buscant aquesta desvinculació del dòlar, que si realment són escenaris desitjables o com s'ha de valorar aquesta alternativa o que s'hi planteja. I finalment, connectant amb aquesta... aquest context ecològic, no? És a dir, que al meu entendre ara sí que continuem
amb les dinàmiques colonials i l'extractivisme, aleshores que entenc que la transició que es planteja és insostenible, no és viable, de la manera com ho plantegen, perquè el perjudicaria al sud global. Aleshores que la justícia social com entra aquí a les alternatives, per plantejar les alternatives. Vale, merci. No sé si tenim temps de recollir més preguntes perquè anem molt tard. No sé com de fer. Sí. Si és molt curta. Si és molt curta, també com per intentar que dona espai a noves veus. Haré una de les dues preguntes. Alfonso, no entendí bien. ¿Por qué hablas de dependencia europea energética de Rusia y no se menciona, por ejemplo, a Estados Unidos? Porque la dependencia energética rusa ha bajado del 40 al 15% y mientras que la de Estados Unidos con el gas fracking, además, ha subido del 7 al 15%, siendo España ahora el mayor dependiente de energía de Estados Unidos. Gracias. Vale. Vale, començo responent una mica a la Pilar. Precisament perquè és un moment molt, molt turbulent a nivell geopolític, s'obren escletxes per generar nous contrapoders, vale? Jo crec. Jo soc optimista de mena, no? I aleshores penso que és així, no? Ara mateix està havent-hi moviments, especialment a Àfrica subsahariana, per crear algo que en el passat no va funcionar, però que podria funcionar i per lo qual van assassinar Thomas Sankara, que és un càrtel d'autors. No? Que els països prestadors, no? Els països del sud es coordinin i generin un pol. És a dir, els països del nord, els països creditors estan coordinats en el seu Club de París, en el seu FMI i tal, doncs que hi hagi, i això està passant, i això està ja a nivell de país, diguem. No és una cosa de moviment social, sinó que està succeint. En l'àmbit de Nacions Unides està havent-hi cada vegada més propostes per part, per exemple, dels països, del grup de països africans, del grup de països illes-estat, per part de el que s'anomenen light-minded countries, no sé com traduir això, no? Països com alineats, però alineats no con el oeste, sinó no amb l'Occident, sinó amb ells mateixos, no? Que són països de renda mitjana i estan fent propostes alternatives. El factor Xina desestabilitza, no? I aleshores permet que els BRICS també agafin més protagonisme. És a dir, hi ha possibilitat de trencar aquest domini dels països, dels països del nord, i no sé, podria ser, és a dir, aquí hi ha una oportunitat. I després, no ho he dit perquè tenia dos minuts i és complicat explicar tot el plantejar tot el tema de política monetària en menys de dos minuts com a alternativa, però òbviament construir sobirania monetària i regional, és a dir, per exemple, l'Àfrica subsahariana s'està plantejant alternatives d'endeutament regional, interendeutament amb mercats regionals en moneda local o amb una nova moneda que podria ser africana, no? El mateix a Amèrica Llatina s'està recuperant aquella idea d'una política monetària comuna al Cono Sur. Totes aquestes propostes per part de països com Brasil dient que deixaran d'utilitzar el dòlar no només en operacions comercials sinó també en préstecs i operacions financeres, és a dir, desempoderar el dòlar en aquest àmbit i empoderar altres monedes és positiu, sempre i quan no sigui empoderar una altra moneda que utilitza els mateixos mecanismes colonials, com ha passat amb Xina, especialment a Àfrica subsahariana, però també a Amèrica Llatina. No? És a dir, la diversitat en aquest sentit és poder, construir sobirania monetària al sud, òbviament, dona capacitat d'aplicar altres polítiques com la política monetària moderna, que facilitaria trencar amb aquest mecanisme del deute. Però
no només necessites això, sinó necessites sobirania en altres àmbits. Necessites per trencar amb el deute, per trencar amb el mecanisme de deute, necessites construir sobirania energètica, necessites construir sobirania alimentària. Molts d'aquests països importen, exporten petroli, però importen energia. És difícil d'això, però és així. Exporten algun tipus d'aliment, però importen aliments. No? I són dependents de cereals, per exemple, o dependents d'arròs. Aleshores, construir primer xarxes regionals, però després sobirania alimentària, energètica, monetària i farmacèutica als països del sud és imprescindible per trencar amb el mecanisme del deute. No sé si he contestat. Merci, Yolanda. Diego, si quieres, si vols continuar. Rapidito. En el comentario del decrecimiento, no conozco los economistas que dijiste, pero ahorita estamos haciendo una campaña con unas ONGs en el nivel europeo, presentar una reducción de materias primas similar a la reducción de carbono que tenemos. Tenemos objetivo de 55% para el 2030 de emisiones de carbono, pero no tenemos nada para las materias primas y obviamente ya son alineadas. Entonces estamos tratando de construir mensajes y políticas en sí en cómo se puede realizar esto, porque es más difícil de materializar tu economía que de carbonizarla. Y hay mucho de miedo también de reducir el consumo significa empobrecernos, y obviamente no es eso, sino que es definir de nuevo qué significa el progreso, ¿no? Relacionado a las comunidades indígenas, sí, tienes últimamente toda la razón. No es el mensaje o la política en sí que es el problema, pero es la implementación. Y eso es no solo con las comunidades indígenas, sino en la protección natural. La Unión Europea, en los libros, tiene la mejor, ¿cómo se llama? Las mejores leyes en términos de protección, una de las mejores leyes en términos de protección al medio ambiente, pero la implementación no está ahí. Entonces, desafortunadamente, nuestra biodiversidad y nuestro consumo de agua aquí en Europa está últimamente disminuyendo, ¿no? O empeorando, por decir. Y una cosita más sobre el nacionalismo de recursos. Esa es una pregunta muy interesante, porque en el momento estamos viendo un movimiento más al nacionalismo de recursos, particularmente en México, en Chile también y en Indonesia, ¿no? En el caso de Indonesia, básicamente ha hecho una prohibición de exporte del níquel en materia bruta, y básicamente ha traído mucha inversión extranjera al país para construir procesamiento y refining, ¿no? Pero esto no es porque los países le han dado, por decir, o porque las minerías le han dado al país por su buena voluntad, pero que el país requirió, ¿no? ¿Y qué hizo la Unión Europea? Los llevó a la corte del WTO, World Trade Organization. La OMC. Sí. Entonces, y eso fue solo el año pasado, o hace 2 años, creo. Entonces, ahí se ve lo que digo. De una forma, la Unión Europea quiere mandar ese mensaje que queremos ayudar a los países a industrializarse, y cuando quieren industrializarse, los manda a las cortes. Pero este problema también es bien difícil, porque de una manera de sur global, uno puede decir, es justicia para los países del sur global querer mantener o nacionalizar sus industrias. Sí, por cierta parte tienen razón, pero por otra parte, cuando no vemos al impacto a las comunidades locales, particularmente las comunidades indígenas, hay en Chile, hay en Argentina, hay en Indonesia y en México, que van a ser más afectadas por esta nacionalización de recursos, entonces se compleja la cosa, porque no es justicia, de repente es norte y sur, pero no es necesariamente una justicia ambiental, porque igual les va a afectar a las comunidades indígenas. Sí. Sí, si pots acabar, i si algunes preguntes no estan respostes, ens seguim parlant a la pausa cafè. Sí. Volia dir que us queden 2 minuts per la pausa cafè. És la bona notícia. Gràcies per dir-ho. El matís era que són dependències històriques. Efectivament, ara ha canviat molt el mapa, diguéssim, d'importacions de gas, i els Estats Units estan molt present en el mix gasista d'importacions europeus, i efectivament és el gran beneficiat comercial, entre altres coses, de la guerra d'Ucraïna, això per descomptat. La segona cosa, Pilar, no sé si he acabat d'entendre, però intento interpretar i dic, si em deies que potser el cicle de producció nacional és millor que tenir una cadena global de subministrament, no? Jo diria
Que sí i no, en el sentit de que, per exemple, el que passa als Estats Units, no hi ha cap qüestionament del model econòmic de creixement, les empreses beneficiades són exactament les mateixes, entre elles Tesla, provoquen endeutament públic, això acaba afectant sobretot els grups vulnerabilitzats i la població en general, hi ha impactes ambientals interns i conflictes socioambientals ja, per exemple, per l'extracció de terres rares als Estats Units, que s'estan incrementant, i per tant, tot el que no vagi a una reducció dràstica de la demanda, sigui nacional o internacional, no ens interessa en una transició ecosocial real. I ho vinculo amb el tema del decreixement, que igual que el deute està de moda, el decreixement torna a estar de moda. Fa 15 anys o 12 anys, amb l'última crisi financera, es va parlar molt de decreixement i ara es torna a parlar de decreixement. Aquí hi ha experts i expertes en el decreixement, per tant, jo faré com una pinzellada, però que després aixequeu la mà i podeu conversar amb elles. Jo dividiria dues coses. Decreixement en minúscula, que és el que parla sovint la gent, que és el metabòlic, el decreixement del consum energètic, del consum material, que hi ha molta crítica sobre això, però el decreixement no només és això, és això. És això, evidentment, però no només és això. Hi ha un decreixement també en majúscula que parla també de com recuperem les relacions humanes, les cures, coses molt més vinculades amb una cultura de fons que s'ha de canviar. I això ho connecto amb el que deies del Max Neef. No? La teoria del desenvolupament humà de l'economista xilè Max Neef crec que és espectacular en el sentit de que separa les necessitats humanes dels satisfactors. És a dir, les necessitats humanes són unes molt concretes, el que canvia durant el temps és com les anem satisfent. No? I malauradament les nostres societats, dic les del nord global, no? Sobretot les satisfem a través de béns materials. No? I és això el que és molt, molt conflictiu. I per últim, el decreixement en majúscula i en minúscula, el que sigui, té una vessant d'incidència política, que ja l'he comentat, polítiques permanents de suficiència que tenen ancoratges amb el que està passant ara mateix, que s'està proposant, però després que s'ha de recuperar una via autònoma. O sigui, és a dir, que no només són temes d'incidència política, sinó és autonomia. I l'autonomia es recupera a través d'estructures autònomes, però també infraestructures autònomes. Ens hem de dotar de les infraestructures, sigui horts, sigui cases, sigui què, per tenir la capacitat d'enfrontar aquest repte que ens ve per davant. Molt bé, doncs moltes gràcies. Deixem aquesta taula aquí. Agrair-vos a... Bueno. Això, agrair-vos les intervencions i també la paciència i aguantar, encara que ens haguem allargat una mica amb aquesta calor. Ara fem una pausa a cafè que hem preparat des del Mascladís. Suggeriria que fos de 20 minuts. Sí? Val.